L'Associació de Campaners de Moixent s'ha esforçat perquè el campanar disposi d'una matraca tal i com es mereix la Setmana Santa de la localitat que permetrà manifestar el dol per la mort del senyor. Actualment acabem de fer una matraca que és en forma de creu grega, on 12 martells van colpejant la fusta i aquesta mateixa matraca té en les seues parts els signes de les cofradies i l'hermandat de la Cita Moixent, les 4 cofradies i hermandat, la referent al titular de la parròquia i també al patró i una referència al 5è aniversari de l'Associació de Campaners de Moixent. Quants diners ha costat? La matraca ha costat més o menys uns 1.000 euros i tratarà també l'Associació de Campaners de Moixent de contribuir econòmicament a pagar la matraca i si algun donatiu pot ser anònim o alguna cosa a la parròquia també comptaria. La matraca l'ha pagat, l'ha financiat la parròquia de Sant Pere Apòstol de Moixent, ja que van fer la proposta i la parròquia va veure que era un element que podria contribuir més a la Setmana Santa. Una de les més antigues que es recorden en la localitat data de 1950, ja que no hi ha constància de que abans de la Guerra Civil hi haguera matraques al campanar. Aquesta era de mà, estil d'agafadors que produïa un so obscur i greu. La seva funció és donar els avisos per a les convocatòries. La matraca és un instrument de fusta que s'utilitza, l'Església sempre l'ha utilitzat per a fer sonar durant el temps del Tridu Pasqual, que és des del Glòria del Dijous Sant al Glòria del Dissabte Sant i la Vigília Pasqual, recordant la passió, mort i sepultura de Jesús. És un instrument, així en Moixent tenien tradició d'una de mà, que els xiquets, que eren monaguillos, anaven pels carrers dient primer toc per l'ofici. La matraca va arribar a Moixent el passat 31 de gener i fou col·locada en una nau lateral perquè els veïns puguen veure-la de prop i apreciar les seues epigrafies, i ja hi ha data per a la seva benedicció. La matraca se suposa que en poder, si l'horatge ho permet, beneir-la el dia 18, si no fa molt de fred, perquè la gent pugui veure com es beneeix, i instal·lar-la és deixarem un poquet més de temps perquè la gent la pugui veure des de baix i després es col·locarà dalt de la sala on no destorba la visibilitat del campanar. Amb l'arribada d'aquest característic instrument, Moixent es converteix, junt a Vallada, en el segon poble de la comarca en tindre una matraca, que emetrà ja aquest any el seu so sec i estrident produït pels seus martells de fusta.